El pasado 26 de mayo fueron celebradas las elecciones municipales y, consecuentemente, lo que ahora procede es constituir la nueva corporación municipal y elegir el nuevo alcalde. Para ello, el siguiente paso es constituir una mesa de edad que estará compuesta por los concejales de mayor y menor edad, siendo presidida por este primero. Para ello vamos a nombrar en primer lugar a don Carles Fontestad Muñoz. Promet complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i el nostre Estatut d'Autonomia, com a normes fonamentals de l'Estat i de la nostra comunitat autònoma. El siguiente es don Higinio Yuste Cortés. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor en lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Queda así constituida la mesa de edad, siendo presidida por don Carlos Fontestad Muñoz. Moltes gràcies, bon dia a tots i a totes. Es declara oberta la sessió constitutiva de l'Ajuntament de Massalfassar. A continuació anem cridant a cada regidor electe dels partits que prenguin possessió dels seus càrrecs. Per compromís, don Vicent Joan Morat Machot. Promet complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució del nostre Estatut d'Autonomia com a normes fonamentals de l'Estat i de la nostra comunitat autònoma. Per compromís, don Robert Margall Ferrer. Promet complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor amb la lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i el nostre Estatut d'Autonomia com a normes fonamentals de l'Estat i de la nostra comunitat autònoma. Per compromís, Àngel Oltra Soro. Promet complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor en lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i que el nostre Estatut d'Autonomia com a norma fonamental de l'Estat i de la nostra comunitat autònoma. Per compromís, don María Amparo Martínez Saonero. Promet complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i el nostre Estatut d'Autonomia com a normes fonamentals de l'Estat i de la nostra comunitat autònoma. Per Ciudadanos, doña Natacha López García. Prometo por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal con lealtad al rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado.
Elisabet Gómez Rufás. Prometo, con mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. El Partit Popular, don Álvaro Montañés Contestat. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor amb lleialtat al Rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fundamental de l'Estat. El Partit Popular, don Ramon Guillem Ferrer. Prometo, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal, con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. El Partit Socialista, don Ismael Jimeno Pascual. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor amb lleialtat al Rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Si algun part del públic més major o algú vol ocupar els seients, poden sentar. Bé, si ja s'ha demanat un poc de silenci, que s'està gravant el ple de Constitució i quan més silenci n'hi ha, n'hi ha difícil. Tots ells han sigut proclamats regidors de les eleccions locals celebrades el 26 de maig del 2010, segons consta en l'acta de programació remitida per la Junta Electoral de Salut. En aquest moment ha quedat constituïda la corporació, en compliment de l'article 36.2 del Reglament d'Organització, Funcionament i Règim Jurídic de les entitats locals i l'article 33 del Reglament de Béns, s'ha efectuat l'arqueig extraordinari i així mateix estan preparats els documents acreditatius per a la comprovació de l'inventari dels béns de la corporació. A continuació, se procedeix a l'elecció de l'alcalde. El sistema de votació és l'ordinari, excepte que se vulgui dotar un acord de votació secreta, sent necessària la majoria absoluta dels vots. Càrrec que fora secret o això, que ser votats per majoria. Ara pregunte, algun regidor que encapçala les llistes renuncia a ser candidat? Algú més? Anem a procedir a la votació ordinària de l'alcalde. Voleu que siga Malsà o voleu que siga... Vale. Ordinari, si no hi ha acord al respecte, és ordinari. Vale. I aquí... Per ordre. Vots a favor de don Joan Morat. En contra? Ara vots a favor del següent. Vale. Entenc que... No m'interessa.
va primer, Virginio, no? Vots a favor, Virginio, Josep? Vots a favor de don Álvaro Montañés? Sí. Vale. A la vista del resultat, queda programat l'alcalde de l'Ajuntament de Massalfassar, don Joan Moran. El càrrec d'alcalde i presta jurament o promesa del nou alcalde. Jo, Joan Moran, promet fidelment complir les obligacions del càrrec d'alcalde amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i el nostre Estatut d'Autonomia com a normes fonamentals de l'Estat i de la nostra comunitat autònoma. L'alcalde pot ocupar la cadira presidencial. Moltes gràcies. Primer de tot, donar les gràcies a tots per vindre i a continuació anem a cedir la paraula al portaveu de cada grup per si vol manifestar alguna cosa. Cedim la paraula a Quim com a portaveus de Ciutadans. Bon dia a tots i a totes. En primer lloc, vull agrair l'assistència a tots els aquí presents i al mateix temps donar l'enhorabona especialment al nou alcalde, com el repassant, i a tots els regidors i regidores que anem a formar part de la nova corporació municipal. És un honor per a mi i per a tot el món. A partir d'avui comencem un nou cicle apassionant, en el que l'objectiu principal durant aquests 4 anys va ser que primi l'interès general del poble. El grup polític ciutadà que ens ha passat hem arribat així a partir del treball incansable d'un grup de veïns i veïnes creats des de zero, i així estan els resultats del treball. Ara que ja estem així, aprofitem l'oportunitat per assegurar-vos que anem a demostrar que no estem de pas, que anem a seguir treballant amb més força si cal. Les passades eleccions de 26 de maig van presentar una llista de gent del poble que mai s'havia dedicat a la política en cap dels seus àmbits, i una gran part dels electors han mostrat a les urnes que la fórmula de la regeneració és bona i viable. El PEGA és un partit gegant, siguent la segona força més votada, i estem segurs que anem a seguir creixent i que anem a aprofitar la comunitat i l'esperit del poble per a dependre durant aquesta nova trajectòria. La nostra postura des de l'oposició va ser constructiva i cooperant, però també responsable i exigent, sempre basant el nostre treball en el respecte, la tolerància i la integritat moral. En definitiva, estem així per a demostrar que la política local no són interessos, ni sillons, ni autoritarisme. La política local és vocació i amor per al nostre poble. Moltes gràcies. Bon dia a tots i a totes, els veïns del poble. En primer lloc, enhorabona. També agrair a les 250 persones que es donen el vot el passat 28 de 26 de maig. Faré, com que tinc l'experiència d'estar en l'oposició el passat cicle, farem una oposició com la que vam fer, per
respetuosa, constructiva, sempre mirant per l'interès del poble, intentant fer que aquest Ajuntament encara sigui governable, però també, com ha dit Virginio, serem contundents, serem responsables, serem exigents, sempre també mirant per l'interès del poble, com ja hem fet i com seguirem fent. Vostè ha format part d'un equip de govern en la passada legislatura que s'ha caracteritzat per una sèrie de mancances que esperem que no se repetisquen i així ens trobarà per a poder fer este poble un poble millor. Veïns i veïnes, gràcies per la vostra assistència. Avui encetem una nova legislatura en la que el PSOE novament va estar present en la corporació municipal. El PSOE va treballar amb esforç i de manera íntegra i ètica per fer realitat les reivindicacions que ens fa arribar el veïnat de Massalfassar i que el PSOE entén com a correctes per complir amb els principals principis d'igualtat i justícia social propis de les sigles que representem. També anem a estar molt atents a que el nou govern que sorgisca d'esta nova corporació sigui un govern just per a tots els veïns i veïnes de Massalfassar i, per tant, que ningú es puga sentir discriminat per cap motiu que no siga el estrictament legal marcat per la legislació vigent. Desitge molta sort al nou alcalde en este repte que espere siga molt profitós per a massalfassins i massalfassines. També desitge molta sort a la resta de la corporació, especialment als nous membres, perquè puguen fer un bon treball i profitós, del que segur es van a poder sentir satisfets. Moltes gràcies. A continuació, cedim la paraula al representant de Demòcrates Valencians, senyor Cat. Bé, moltes gràcies, senyor alcalde, enhorabona. Volgueres començar dient un poc del sentit del món. I vaig a dir unes paraules de Max Weber, que va ser un psicòleg, politòleg, filòsof, economista i jurista alemany. Un político con vocación ha de ser capaz de no romperse cuando vea claramente que no puede conseguir lo ideal y ha de aceptar realistamente el mal menor. Saber actuar con responsabilidad cuando las circunstancias claramente nos indiquen que las condiciones llevarán a la comunidad al desastre. Porque eso es uno de los requisitos del político. Como alcalde en la legislatura 2015-2019 ha costat molt tindre el apoyo dels funcionaris i dels tècnics que treballen buscant principalment el valor dels informes que resideixen en l'objectivitat i la imparcialitat. Des de Demòcrates Valencians us confirmo que el meu lloc està en l'oposició. A l'oposició tenim el dret d'unes atribucions conferides legalment. El ple és el màxim control per fiscalitzar els òrgans de govern. A l'oposició tenim competències des del punt de vista de les repercussions econòmiques, contrats i negocis patrimonials, però també la participació dels òrgans supermunicipals. Una vegada explicat el sentit del meu vot, vull passar a donar les gràcies a tots els treballadors de l'Ajuntament i les associacions del poble. Un record per a les persones que han treballat en l'Ajuntament i als funcionaris que s'han jubilat durant aquests 4 anys que he sigut alcalde, els dono les gràcies. Al meu col·lectiu per el seu suport a la candidatura de Demòcrates Valencians. Gràcies, companys. A Lluís Mel, secretari general de Demòcrates Valencians, perquè avui han vingut per fer el procés polític de Demòcrates Valencians així a Massalfassar. Gràcies per la vostra presència. Gràcies als 95 veïns i veïnes que han votat a Demòcrates Valencians. Intentaré no defraudar la vostra confiança. Per últim, gràcies a la meva família que sempre m'ha recolzat al llarg d'aquests 8 anys que estic en política, quan estava en l'oposició 2011-2015 i quan ha estat alcalde 2015-2019. I donar també les gràcies a les 567 veïns i veïnes que me votaren el 2015 per poder ser el vostre alcalde.
A la mateixa lealtat que he defès l'alcaldia, me compromet també a defendre els interessos de veïns i veïnes des de l'oposició. Moltes gràcies. Per a concloure, vaig a fer jo mateix en representació de Compromís com a alcalde un xicotet parlament. Bon dia a tots i a totes. Fins a fa un rato, la veritat és que no sabia com anava a passar, què és el que anava a passar avui. Han sigut veritablement 2 setmanes de moltíssima incertesa, nervis, i ja ha arribat un moment que és aquest. I així estem, davant de tots vosaltres, amb una gran responsabilitat. Perquè siga justa, és a dir, perquè tingui una raó de ser, la crítica ha de ser parcial, apassionada, política, és a dir, feta des d'un punt de vista exclusiu. No són paraules meves, són paraules de Jacques Baudelaire. He volgut citar a Baudelaire, però crec que hauria pogut triar perfectament a Joan Fuster, el millor pensador valencià del segle XX, amb un sentit molt semblant. Fuster estaria totalment d'acord amb aquestes paraules, o tal vegada estaria totalment en contra, tot per criticar o per defensar la diferència. Estem en temps de política, de passió i crítica, de parcialitat. Això no és ni bo ni roí, simplement és. Vivim temps en els que les majories polítiques ja han passat a la història, tant a l'estat espanyol, a la Generalitat, a la majoria dels nostres pobles i per descomptat amb el Salvassar. Ens trobem justament en aquesta situació, sense majories que avalen la previsibilitat. Són temps de pactes i de crítiques, d'acords, de paraula, de la paraula pública, és a dir, la política. Quan arribem a un ple amb el qual no se sap el seu resultat fins al final, se vislumbra un futur d'incertesa, que només es podrà resoldre amb la voluntat d'arribar a consensos, alguns bàsics i altres més elaborats. La gent de Massalfassar va votar el passat dia 26 i avui tots nosaltres som el resultat de la voluntat del poble. Cap grup pot assumir amb una majoria absoluta el govern municipal. Això què significa? Quin és el missatge? Jo el veig clar. Per poder dur a terme les polítiques encaminades a millorar la vida de tots i de totes els veïns i veïnes del nostre poble, haurem de dialogar, trobar punts comuns, llimar diferències, comunicar-nos voluntats, establir prioritats. Ens ha tocat a nosaltres, Compromís, com a força més recolzada per els votants, assumir aquesta responsabilitat. I ho fem amb prudència, empenta, il·lusió, responsabilitat i humilitat. Des d'avui mateix obrim les portes a aquest nou temps del diàleg, de la participació, de la corresponsabilitat i el treball. Tot per fer de Massalfassar un poble ben gestionat, informat, amb infraestructures mesurades a les seves necessitats, inclusiu, sostenible, amb cultura i tradicions, en valencià, lligat al seu territori, igualitari, orgullós de la seva història, involucrat, participatiu i per a totes les persones, majors, joves, xiquets i xiquetes. I tot allò que vosaltres vulgueu proposar. Des d'ací vull donar les gràcies a totes les persones que han confiat en la nostra candidatura, formada per gent involucrada i compromesa, als que només tinc paraules d'agraïment. Espero, de cor, que tinguem una legislatura de la qual puguem sentir-nos orgullosos tots els regidors i regidores que estem avui ací, molt orgullosos. Amb tots i totes farem poble. Gràcies de nou i comença la legislatura. S'alça la sessió de
tots i totes molt bon dia.